Evangeli segons Lluc, capítol 8, versets del 22 al 25. La tempesta apaivagada. Un d'aquells dies, Jesús pujà en una barca amb els seus deixebles i els digué: «Passem a l'altra banda de l'estany». I van salpar estany endins. Mentre navegaven, es va dormir i es va abatre contra l'estany una tempesta que els posava en perill de negar-s'hi tots. S'acosten a Jesús i el desperten dient: «Mestre, mestre, ens enfonsem!» Ell es desvetlla, increpa el vent i les onades, s'apaivaguen i es fa la bonança. Després els diu: «On és la vostra fe?» Però ells no se sabien avenir d'espantats que estaven. I es deien entre ells: «I ara? Qui deu ser aquest home? Fins i tot mana el vent i l'aigua i l'obeeixen».